Gràcies, president. A Catalunya, quan parlem d'autònoms, sabem del que parlem, perquè el 30% d'autònoms de l'Estat són catalans, duplicant el pes proporcional de la població. També Esquerra Republicana de Catalunya, quan parlem dels drets de la classe treballadora, sabem del que parlem, perquè portem més de 85 anys d'història al costat i fent nostres els drets de la classe treballadora. Perquè creiem que el tema dels autònoms, moltes gràcies, cal analitzar-lo des del punt de vista dels drets laborals. Parlem d'un grup heterogeni, d'un grup que tradicionalment determinats governs l'han definit per l'exclusió respecte a si els que estaven normativitats. Però per nosaltres, aquest grup està format majoritàriament per classe treballadora, per dones i homes que fan tasques productives i que viuen de l'esforç i la suor del propi treball. Per això, el que necessiten i és de justícia és que disposin dels drets equivalents del règim general. Cal que paguin segons els ingressos, no segons la facturació, evidentment, perquè les persones normals no viuen, no vivim de la facturació, sinó dels ingressos reals que acabem tenint. I cal que disposin de prestacions equivalents, com a persones, com a famílies, com a treballadors i treballadores. Però la resposta del bipartidisme ha estat el greuge permanent, el greuge d'un grup que no encaixava en la resta de fórmules de les relacions laborals. Un greuge que forma part de la història del bipartidisme, un greuge que no va abordar el govern González, un greuge que no va abordar el govern Aznar, un greuge que no va abordar el govern Zapatero i un greuge que tampoc ha abordat els 7 últims anys del govern Rajoy. En aquest sentit, els deixo una pregunta oberta. Què han fet per acabar amb aquest enorme frau, amb aquest indecent frau que són els falsos autònoms? L'ètica de la responsabilitat en política parla de les conseqüències dels propis actes i la inacció de totes aquestes dècades de govern els fa culpables d'aquest greuge. No repetiré el que han dit els companys portaveus que m'han precedit, que comparteixo en gran mesura les seves opinions i tots els fets que han relatat. Però els diré una cosa, això sí que ho repetiré. El que necessiten els treballadors i els treballadors autònoms són drets laborals i prestacions equivalents a aquells que formem part del règim general. I una última observació. Les mocions que no van acompanyades d'accions de govern són una ofensa als afectats. Vostès han governat 7 anys i no han dut a terme aquestes mesures. I nosaltres, evidentment, no pensem entrar en aquest joc. Moltes gràcies.